Llavors, aconsegueixen obrir la porta i la Joana li diu: per fi pots ser lliure, dragona! Mentre el Bernat puja al seu coll, l'abraça i li fa petons per acomiadar-se. Estan molt contentes totes. Llavors la Joana li diu: però germanet, hem vingut fins aquí a buscar el tresor. Recorda-ho. Diu sí. I es troben una altra porta. Què hi haurà darrere la porta? Txum! Un cofre del tresor! Per fi ho han aconseguit! Què serà? I intenten obrir-lo i oh! Però què veuen? El cofre, ple d'una aigua màgica, mostra imatges de casa seva. Els seus pares els criden: Joana, Bernat, a sopar, crida la mare. Avui el vostre plat preferit, diu el pare. Tortellinis amb formatge. Després d'aquesta llarga i emocionant i perillosa aventura, la Joana i el Bernat s'abracen contents al veure altre cop la seva família. Potser el tresor més gran ja el tenim a casa, li diu la Joana al Bernat. Sí, diu el Bernat, l'amor de la família i uns bons tortellinis amb formatge. I els dos infants trenquen a fortes rialles mentre s'abracen feliços. Final. I aquí diu: gràcies pel teu amor, mare, gràcies pel teu humor, per la teva valentia i la teva comprensió. Sou el nostre millor tresor. Joana i Bernat. I aquest és el pare, la mare, l'àvia, el gat, la Joana, el Bernat i el gos. La família. El Bernat diu: t'has inventat alguna venti alguna vegada? Explica'ns-la. I la Joana diu: mares, pares, us explicàveu aventis quan éreu petites? Què en recordeu? I conte contat, conte acabat. Petonets a tothom.